Aquest periodisme és un tipus de periodisme. És un periodisme en el que entenc que generacionalment hi ha un nombre important de professionals que es sent inclòs i que sent una apel·lació a que, diguem que des del seu punt professional ha d'aprofitar per alguna cosa que va més enllà. Jo no estic a favor, soc molt vieja escuela en aquest sentit i porto prou malament, per exemple, reclams que es fan des d'alguns mitjans de comunicació que jo llegisc sovint i tinc en molta estima segurament per professionals independents i puntuals que hi ha dins, que, per exemple, al finalitzar el contingut de la qüestió que siga, pot ser una informació econòmica, social, que siga, al final posa sabem tots en el món en què vivim i com està la qüestió, com ens afecta la qüestió del masclisme, si vols una informació feminista, fes-te subscriptor d'este mitjà de comunicació. És una qüestió que no puc entendre, no per res, sinó perquè pense que com s'ha de fer qualsevol activisme i activitat és des de la sensibilitat professional cap a la informació, no diré ni plural ni objectiva, no crec que en la informació objectiva sempre passa un filtre humà, sinó en una informació que no siga pamfletària. Per a mi és el concepte que diferencia. La situació actual dels mitjans de comunicació té molt a veure en públics nicho. I això té a veure en que existeix segurament es consumeix més mitjans de comunicació que mai, però la gent que els consumeix no té ni criteri ni el vol tindre perquè té a l'abast mitjans de comunicació que li donen la raó tot el temps. Com sabem, pels estudis neurològics més bàsics i més antics i els més recents, la gent el que vol és que li repetisquen allò que ja coneix. És a dir, si continuem escoltant els Beatles, és senzillament perquè ja els hem escoltat abans. El marge cerebral i neurològic que tenim per adaptar-se a noves realitats sempre és molt limitat en tots els sentits i en el sentit de la informació també. És a dir, jo no soc públic objectiu i a mi el que més m'aprofita un mitjà de comunicació és que em sorprenga per a obrir-me una nova porta de realitat que jo no he arribat. I bona part dels mitjans de comunicació, sobretot alguns digitals i sorprenentment molts dels diaris de paper, especialment els de la dreta, el que han triat és no sorprendre al seu lector, sinó donar-li la raó per damunt de tot. La línia editorial és donar-li la raó a la nostra audiència. Es relaciona sobretot perquè la societat no té ni idea de què és un periodista ni el paper que complís dins de la societat, que per a mi no és ni més ni menys que uns altres, però molt important. I pot ser ara molt, molt important. És a dir, ara mateix la idea feliç d'internet s'ha tornat en contra, perquè sobretot i més que mai el que hi ha a internet és informació que s'ha de posar en dubte tot el temps, inclús del mitjà d'on creus que sempre t'ha sorprès per a bé i tu seguis a un periodista, les persones s'equivoquen. Fins a aquest punt hem arribat. Abans, d'alguna manera, pel context social, econòmic del moment de la transició, doncs durant uns 20 o 30 anys un grapat de mitjans de comunicació, que era un mercat restrictiu i que no estava obert a qualsevol, tenia com una mena de responsabilitat molt més gran. Ara no, ara és una qüestió d'audiències i de rentabilitat. Per què? Perquè ja no existeixen els grans mitjans de comunicació. I dins de l'atomització dels mitjans de comunicació el que funciona són públics nicho i informacions nicho. Si això suposa no tindre en compte paràmetres periodístics bàsics com contrastar informacions, tractar de tindre una mirada ampla, ser inquiet i generar incomoditat inclús en el propi periodista i del propi periodista al propi editor i de l'editor al mitjà de comunicació i del mitjà de comunicació a la societat, si no som incòmodes ja directament de forma interna, no ho som de forma externa. Per què no ho som de forma interna? Perquè cada vegada més la censura predominant en aquest àmbit de treball és l'autocensura. I els redactors saben perfectament allò del que han de parlar en cada mitjà de comunicació. El mateix redactor o la mateixa redactora en un diari o en un altre faria una tasca totalment diferent, la mateixa persona. Com és això possible? Doncs això és possible perquè no hi ha objectius ni de pluralitat, ni de generar inquietud, ni de generar sorpresa en positiu, descobrir amagatalls i coses que s'han de descobrir i que s'han d'alçar, que n'hi ha moltes, sinó el que ja és una intenció de refrendar les idees ja consolidades. I n'hi ha molt poc de marge per a innovar
en el sentit de trobar noves històries. Són les mateixes històries contades des d'un altre punt de vista, però que ja li donen la raó al meu lector. No, el negoci no va guanyant, el negoci no va bé, va molt malament. El millor que li pot passar al periodisme és que el negoci vagi bé. Això és el que genera llibertat en el periodisme. I com que no va bé, ha de buscar les escletxes per trobar rendiments, i ahí és on apareixen per a mi càncers com el branded content, càncers com el public reportatge amagat, càncers com la pressió econòmica dels mitjans de comunicació, càncers com els accionariats majoritaris dels grans mitjans de comunicació, però també dels xicotets, dels locals. Qui està darrere d'aixos locals? El millor que li podria passar al periodisme és que el negoci fora bé, que el periodisme fora un negoci per se. No ho és, no és un negoci per se. És un negoci, diguem, que arrossega alguns trets del passat, però que viu d'unes altres coses. Ara els mitjans de comunicació viuen de fer esdeveniments, de fer gales, de fer desdejunis, de fer el que siga, és a dir, qualsevol cosa que té a veure normalment en la influència o en la postulació d'una influència o en la impostura d'una influència, de vegades certa, de vegades menys certa. I això té a veure perquè els mitjans de comunicació també en el passat han perdut aquesta guerra. L'han perdut ja fa molt de temps. I té a veure, per exemple, per posar un cas de mitjà de comunicació que jo tinc molt en compte, que és el cinema, que per a mi és un mitjà de comunicació, l'ha perdut, per exemple, i ara la gent es queda a casa a veure això. O sigui, tot el que ha perdut, tot el marge de publicitat que ha perdut la televisió com a negoci per Netflix no s'ha recuperat. O sigui, no està a Netflix. O sigui, això no s'ha traslladat a un altre lloc. I si Mediaset cancela l'informatiu de 4 és perquè s'estalvien molts diners i no ha trobat això en una altra branca. Abans, en el passat, sí que passava molt que uns altres programes d'entreteniment de dubtós gust, la veritat, sostenien els serveis informatius, els espais informatius, i això era molt important, però era cabdal. Ara ja no, això no succeeix. La qüestió és que sempre hi ha suficients conflictes com per fer periodisme. No existeix cap societat que no tinga, perquè la convivència humana és conflicte, i de fet jo penso que sovint els conflictes són més grans pels mitjans de comunicació, és a dir, són pràcticament la plataforma fonamental per fer d'un conflicte allò més gran o, molt sovint, molt més petit. És a dir, que sembla que no té influència. Jo ahir, encara que suposa que no hem de parlar de qüestions puntuals, però ahir va eixir una notícia que 200 alts càrrecs policials s'havien tret un grau universitari en una universitat que ja ha demostrat que bona part de la seva estructura és corrupta, no homologable. Li han llevat a 200 alts càrrecs de la policia un grau universitari que se van treure en qüestió d'hores, dies o mesos entre 2013 i 2015. No va estar als informatius, això. Això també és una forma de minimitzar. I això, per a mi, generaria conflicte. El conflicte de posar en dubte quin és el paper de la universitat en l'actualitat, a què juga, dins de la seva opacitat, per cert, i què pretén, i què vol, i quin paper juga, aquest academicisme i aquesta titulitis que en tenim. I no el tenim. Això és un cas de minimització, i un cas d'alteració també succeeix. Ara bé, els mitjans de comunicació viuen de dues qüestions fonamentalment, audiència i influència. Sempre li convé que hi hagi una atenció majoritària, siga del conflicte que siga, és a dir, generar atenció, i això no està gens malament. Això no està, vull dir, no és un delicte des del meu punt de vista generar atenció. Ara bé, sobre les coses que calga que tinguen atenció. Jo, malauradament, he tingut molt mala sort, ho dic irònicament, en les dues experiències de les redaccions en les que he conviscut, que són la redacció d'informatius de Ràdio València Cadena Ser, i en una època molt interessant, i València Plaza. I crec que he sigut un privilegiat, però m'han mal acostumat. Jo mai he tingut una línia editorial. Ningú m'ha dit anem per ací o anem per allà. Potser siga massa jove encara. De veres, no ho he tingut mai, i he tingut una llibertat exactament tota. Tota la llibertat. Ara bé,
quan un està dins d'un informatiu o dins d'un mitjà de comunicació té una mena de competència amb els companys i de que vol que els seus temes vagin quan més dalt millor, quan més temps millor, etc. I ahí entra l'autocensura, és a dir, això dins del meu mitjà de comunicació funciona, aquest tipus de contingut funciona, això funciona, se llegeix, genera engagement, que la gent genera fidelitat al teu mitjà, i això és molt important i genera com un pique intern molt interessant. El més important de com se trien, jo pense, les notícies en un consell de redacció té a veure normalment en els directors i els redactors en cap, o directores, però n'hi ha molt poquetes. Per què? Perquè quan el redactor arriba a aquest redactor en cap, que és el mando intermedio, a aquesta persona li ha d'agradar el tema. Li ha d'agradar el tema. Ahí està el filtre. I està el filtre de la censura, però sobretot de l'autocensura. De l'autocensura de dir, tinc aquest tema, però no li va agradar. No ho posarà bé, o sigui, no tindré temps, em demanarà una altra cosa, o em demanarà més coses, i jo vull fer-ho bé. Ahí entra una mena de comoditat per part del periodista. En què es basa aquesta comoditat? En la ultraprecarietat laboral del periodista, que el que vol és resoldre les coses més o menys en un temps interessant per tindre vida, que la vida normalment és tot allò que succeeix fora del teu àmbit de treball. Jo, per sort, tinc molta sort de passar per aules al llarg de l'any, de donar classe fins en 4 universitats valencianes al llarg de l'any, no tots els anys en les 4, però pràcticament. Cada cicle de 2 anys passe. Algunes més hores i unes altres només puntualment. I arribe a les aules amb moltíssimes ganes de preguntar-li als alumnes què els passa pel cap i què volen. O sigui, m'estan un poc esperant a mi perquè vaig a donar o bé una masterclass o bé un curs o unes hores, uns dies, però jo tinc moltes més ganes i acaba predominant el que jo vull extraure d'ells, perquè necessite saber què esperen ells de la professió, què esperen ells del periodisme, què passa pel seu cap, què volen fer. Si volen fer ràdio esportiva, si volen fer un periodisme digital i crear un mitjà digital de nicho, que no té per què ser roïn. Vull dir, si nicho significa fer el millor mitjà de comunicació d'Espanya de bàsquet, per exemple, digital, no crec que sigui un problema tindre un nicho. Ja després veurem si se fa periodisme dins o no se fa. I la gent de les aules té una parsimònia i una candidesa i una sang freda i un desconeixement de l'ofici que a mi, sincerament, fan ser molt pessimista. Ara bé, dins de cada classe, com sempre, hi ha 2, 3, 4 persones que directament els veus i dius o treballen en això o serà pràcticament perquè no volen, perquè és que estan 6 esglaons per dalt de la resta i 20 també, perquè saben el que volen, perquè llitgen mitjans de comunicació, perquè escolten la ràdio, etc. La resta no sap ni no entén bé per què està allà. Això jo ho vaig viure quan jo era estudiant de periodisme a la universitat, però ara em sembla molt més profunda aquesta distància de la realitat. Jo soc molt crític en si el periodisme cal que estigui a la universitat o no. Em sembla com una d'aquestes disciplines que sembla obvi que ha d'estar a la universitat. Crec que hi ha uns coneixements de dret, d'economia, d'història i de deontologia, bàsicament per a mi, aquestes 4 branques que són fonamentals. És a dir, com funcionen els mitjans de comunicació moral, ètica i deontològicament, economia, dret i història. I ja està. Per a mi, Ara bé, pense que com a pocs treballs és un ofici. És a dir, jo entendria perfectament que hi haguera un grau superior i un grau mitjà de periodisme. És un treball que només necessita hores i hores i hores i entrebancs i ofici. Dubte molt, però només tinc la meva visió endogàmica de l'assumpte, dubte moltíssim que hi hagi qualsevol disciplina professional en una distància tan gran quan arriba un becari a una redacció. No pot fer res. Jo crec que en un taller mecànic pot fer moltíssim més. El primer dia, com a periodista. Una altra cosa és que posem a aquest becari a copiar i pegar teletips i a fer qualsevol cosa que no és periodisme, és a dir, no sé, a replicar el que ha fet un altre o a fer qualsevol cosa
no sé, peregrina que succeeix cap per ahí. Ara bé, ser periodista el dia que arriba és molt difícil, i de fet hi ha gent, becàries i becaris, que arriben el primer dia i la primera setmana ho passen malament, no entenen què ha passat a la universitat, què ha passat a la facultat durant 3 o 4 anys per a que ningú els hagi abocat encara que fora mitja hora allí dins, no entenen res, i això és molt greu, però això succeeix. Per què això no s'evidencia més? Perquè hi ha desenes de milers de periodistes per damunt de la demanda de treball que n'hi ha. Primer que res, pense que no entenc com l'agenda política pot ser estructural a la informació a la televisió. No ho entenc. És a dir, igual que el grafiti de Steve en Ferran el Catòlic que és un mòbil i diu la vida és otra cosa, és igual. El periodisme i la informació i el que succeeix al carrer és una altra cosa que no és la política. No és la política. També és la política, clar, també és la política, però són les empreses, són sobretot les institucions que no són la política, normalment, i que ahí hem generat una simbiosi de, no sé, com una connexió institucions política que jo encara no l'entenc, seré massa major, no ho sé. Però això és el primer, és a dir, per què es genera això? Perquè és acomodar, és zona de confort total, és a dir, bon dia, què hi ha? Com funcionen els informatius de televisió i la tria dels temes a les tertúlies? Bon dia, 5 diaris a la taula. A veure, pam, pam, passa això, agenda de convocatòries i això. Per mi això té més o menys un 0% de periodisme. I en quant a les ràdios, pràcticament és una ràdio. N'hi ha una ràdio en Espanya que fa una cosa que s'assembla al periodisme, que és la cadena SER. Vull dir, la resta, pràcticament, obrin els diaris, passa això, teletips, i això què aprofita la societat? A mi no m'aprofita de res. No m'aprofita. Jo entenc perfectament les condicions laborals i el nombre de treballadors que tenen les redaccions. Perfecte. Jo això ho entenc perfectament, però podries destinar, encara que fora, a un redactor que estiga alliberat de l'agenda, que fa la tasca. Uno! I si pos 2, millor. I així descansa l'altre. Algú, perquè per a replicar el que succeeix, per a anar darrere de convocatòries, per a continuar en el càncer amb metàstasi que són les rodes de premsa, jo, com a periodista, quan vaig a una roda de premsa, a mi, jo m'esgote. Jo només de veure a 5 o 6 companys al meu voltant que estan fent el mateix que jo dic, això faran millor? Per què vaig a contar jo la mateixa història? Jo tindré que estar al carrer a veure una altra cosa, no? Encara que no siga tan important, però el mateix, tots, tot el dia, a mi això no em sembla de profit. Ara bé, esta és la dinàmica, i dins de la televisió ja està el tema de que directament el que fem és continuar la roda del que passa als diaris i tot és nostre, tot és nostre. Què es fa? Traduir això en imatges. Però són periodistes, no són comunicadors audiovisuals, també, però vull dir, no són càmeres, no sé, són periodistes, tindrem que aprofitar per alguna cosa més. L'activisme, per a mi, no té cabuda al periodisme. No té cabuda des del pamflet. Jo soc activista en el sentit de que tracte de que si parlem d'un tema, aprofitar a la societat i obrir un poc més d'espai o d'oxigen o d'entesa, de vegades també, al voltant d'un tema, normalment que no parli un altre. Desitjablement que ningú parle d'això, una altra cosa. Si això és ser activista en el sentit de, diguem, soc activista del periodisme, però no soc activista d'una causa ideològica. De fet, jo visc en una constant contradicció i de fet crec com a persona m'he d'exigir contradir-me i crec que els mitjans de comunicació s'han d'exigir contradir-se. És a dir, pensar una cosa i descobrir que aquells homes, però homes que havien triat que eren els salvadors d'una economia i d'un lloc, han estat precisament els soterradors de la mateixa societat i que l'han, en comptes d'enfortir-la, l'han afonat. I això està bé que un mitjà de comunicació, inclús en un editorial, ho entenga o comprenga i que diga que li han enganyat, si és que li han enganyat. Per això, la gent que d'un costat o d'un altre i de mig
perquè tots els costats són prou terribles, que faig activisme. Crec que això forma part d'una vessant del periodisme que és l'ego, que el que demostra la televisió és que se fa molt gran quan tens molta atenció, i per això pense que la gent se fa gran, pense que la televisió fa massa grans algunes persones que creuen que el que estan fent és una tasca imprescindible per a la societat, però senzillament l'únic que estan fent és filtrant a través del seu cos i les seues experiències tot allò que els envolta, en molt poca tasca periodística. Malauradament pense que els mitjans de comunicació tenen molta culpa de tot això, i això ho vull connectar en un assaig que ha estat molt de moda este any 2018, que es diu La trampa de la diversitat, de Daniel Bernabé. En este assaig, que està publicat per a Cal, i que jo pense que és un dels més importants que s'han publicat a Espanya en els últims temps, al final la sensació, després de llegir l'assaig, és que, per exemple, les esquerres en general han parat molt de temps en donar-li veu a totes les minories i les marginalitats. Pot ser per una mancança anterior, i pot ser fins a un punt, té molt de trellat. Ara bé, els mitjans de comunicació, d'alguna manera, i al contrari, perquè m'agrada contradir-me del que estava dient a l'inici, necessiten sorprendre des del tret comú, sorprendre des del tòpic. Primer el tòpic i després l'arista que te porta un poquet a un altre lloc. I l'esquerra s'ha sentit molt reconeguda i molt còmoda aprofitant totes aquestes arestes de les marginalitats i les minories, etc. Què ha passat ara? Ha passat que l'esquerra porta tant de temps parlant d'allò que és totalment, segons el cas, marginal, minoritari, anecdòtic, casual, que finalment arriba a la dreta, una part de la dreta, que jo pense que no pot donar lliçons de res, morals, ni polítiques ni res, i ha tornat a parlar de coses centrals, transversals i molt importants. Això a mi em sorprèn moltíssim, perquè hem passat molt de temps parlant dels marges, de la marginalitat, de lo tangencial, de coses molt curtes. I què passa? Que els mitjans de comunicació, també fomentat per les xarxes socials, sobretot, i pels mitjans online o en línia, les marginalitats, les coses puntuals, les coses petites, les coses que estaven fora, han agafat un pes dins de la comunicació i de la conversa general insospitat i gegant, inabastable pràcticament. I de sobte tot allò com el veganisme, front al que no tinc res en contra, ja no és una informació tangencial, és central. I dic el veganisme per no dir unes altres coses, també en matèria política, sobretot en matèria econòmica, i tot allò que semblava anecdòtic, que era un poc nilsson, s'ha posat al centre. Jo no estic en contra dels discursos radicals, estic a favor dels discursos radicals. Crec que sense discursos radicals no haguem arribat a moltes coses, com per exemple avanços sindicals o avanços en els drets humans, etc. Ara bé, quan jo lliig Teoria King Kong, jo sé que és un discurs radical i jo ja me la molle en la meva realitat. I jo entenc que de tot el que hi ha em quede en algunes coses, en coses que m'aprofiten parcialment, tangencialment, i unes altres coses dic, vale, això només pertany a la radicalitat. El problema és que la dinàmica de producció d'informació dels mitjans de comunicació aprofita la radicalitat, el titular que surt de la radicalitat i genera audiència, encara que siga només per clic, per un moment, i d'això fa el tema cabdal, el tema central. I això, multiplicat pels anys i multiplicat sobretot pel nombre d'altaveus que hi ha disponibles, que són sobretot les xarxes socials, hem acostumat en apenas una dècada a una generació a que qui diu el que diu no importa qui siga, el que importa és que a mi em recolze en la meva idea conspiranoica o no del que jo vull. Quantes vegades nosaltres compartim a les xarxes un article que ens contradiu? Jo penso que tampoc s'ha de fer, però a mi m'interessa més i em genera malestar intern. És a dir, no ho vaig a compartir, però m'ha afectat aquest article. Segurament en aquest moment no ho pense, però passen dies i estic fotut, perquè potser hem parlat d'una persona en la que jo confiava en el seu procediment, en el que feia, però no ho compartisc. Compartim aquelles coses que ens donen la raó, i no només que ens donen la raó, sinó que damunt enfatitzen allò que ja sospitàvem nosaltres que aniria cap allà. I moltes vegades les informacions es construeixen
pensant ja en el lector, que és el més greu de tot. És a dir, jo tinc una informació, estic treballant una informació, si la construïsc des de l'activisme cap a allò que es generarà, que li doni la raó i aquesta gent se sentisca no només còmoda, sinó enfortida, això generarà encara més audiència. Més audiència, teòricament, és més rèdit econòmic. I això és el més greu del periodisme activista. És el periodisme que, front a una mateixa informació, front a uns elements base X, el que fa és escriure aquests elements esperant al públic, esperant la resposta. I això és el més greu que li passa al periodisme, perquè no s'ha de deixar de tindre en compte el lector, però sobretot s'ha de tindre en compte la informació.